El dissabte 21 de setembre, un miler de persones van omplir la plaça de l'església d'Arenys de Munt. L'Esbar Dansaire del Centre Moral va oferir als assistents un recital de danses populars i tradicionals d'arreu dels països catalans i coreografies de nova creació. En l'inici de l'acte es va fer un petit homenatge al primer president del Centre Moral, el senyor Joan Corrales i Miralles, i es va lliurar un guardó commemoratiu a la seva neta. L'actuació de l'Esbar dins els actes del centenari va començar amb els petits dansaires de grups infantils que van ser els encarregats d'obrir l'espectacle amb les danses més tradicionals. Aproximadament uns 60 dansaires dels grups infantils van ballar corrandes com la dansa de Torroella i les rentadores. També morisques, com per exemple el ballet de Solsona i el ball de Cascavells. En aquesta primera part també va haver-hi balls plans com el ball de Sant Antoni i les jotes mallorquines. I un altre estil de dansa, els balls de punta taló, com el ponxolet, el calçó i el barriol. Dos dels nens que van participar d'aquesta primera part van explicar que fer esbar també és com fer un esport, tot i que a vegades es fa una mica de vergonya actuar. Practiquem una mica les ballades i també ens ajuda molt a saber ballar. Llavors, a vegades tenim d'anar a alguns llocs, ens conviden, ens ho passem molt bé ballant i bueno, doncs, el que es tracta és de ballar bé, passar-s'ho bé i divertir-se amb el que fas. No és tan ball, és més com fer teatre aquest ball. És molt divertit. I també fa una mica de gràcia perquè en algunes parts fem algunes tonteries, nosaltres dos, i ens ho passem molt bé. Tot i que en alguns trams ens fa una mica de vergonya, perquè és aquest el primer any que ballem aquí, en el centenari d'Esbar, i bueno, doncs tenim una mica de vergonyeta. Després, uns 60 balladors més, entre els joves del cos de dansa actual i els exdansaires, van protagonitzar la segona part de la ballada. Van ballar el bolero de Castelló, el ball pla de Lladurs, el de Llavaneres i el de Sant Mateu, la farandola provençal, la jota de la Ribera, de mica en mica, les panderetes i el carlet. Cal destacar l'actuació de 5 parelles de veterans del primer esbar del centre que van ballar la peça de la quadrilla de Granollers i la interpretació conjunta d'una peça amb dansaires dels grups infantils, el cos de dansa i exdansaires que va ser l'Espunyalet del Berguedà, que va fer coincidir a dalt de l'escenari pares i fills ballant la mateixa dansa. Carles Marpons, director de l'Esbar del Centre Moral, va destacar que aquesta ballada del centenari era especial i diferent i per això es va fer a la plaça. L'Esbar el que volia era fer una ballada fora del centre, perquè les activitats del centre de vegades recauen molt dins el centre moral i la voluntat era treure'l fora. Nosaltres sempre que hem fet alguna ballada de plaça ha triomfat, la gent li agrada i feia temps que no en fèiem cap i la millor manera d'obrir el centre Arenys de Munt creiem que és fer-ho fora, no? I la plaça és un lloc perfecte per fer una cosa així. És una ballada molt llarga, però la plaça permet aquestes coses. El president de l'agrupament d'esbars dansaires de Catalunya, Jordi Núñez Pallarola, va intervenir en la presentació de l'acte i va recordar l'estreta vinculació que l'uneix a l'esbar del Centre Moral. Estic vinculat amb ells des de, si mal no m'erro, des dels anys 70, que jo venia aquí a dirigir a l'esbar musicalment amb la cobla, que en deien a Can Corriola, si mal no m'erro, no? I hi ha molta amistat, molta durant tots aquests anys i tenen un futur molt prometedor, per lo que et deia jo, que almenys ja sé que hi ha esbar infantil, que és molt, molt. I també m'uneix molt l'amistat amb la Mercè Colomer, que també forma part de la Junta de l'agrupament d'Esbar Dansaires i presidenta de l'Esbar. Esclar, aquí hi ha un lligam molt fort. L'espectacle, que va durar més de 3 hores, va acabar amb la ballada de les gitanes de Rubí.